manera. Les oracions juxtaposades estan unides per signes de puntuació, normalment una coma o els 2 punts, i sintàcticament preferim analitzar-les com a frases independents. És molt fàcil identificar dues frases juxtaposades, perquè simplement és això, és dues frases que estan una al costat de l'altra. Per exemple, ha vingut el professor, ens agrada molt. Plovia molt, vam haver de marxar. Repeteix-m'ho. Estarem a segur. Us hem remarcat en color vermell la pausa, en aquest cas un punt i coma, que ens separa les dues oracions juxtaposades. Les subordinades són un tipus d'oració composta que està formada per més d'una oració diferents que s'ajunten formant l'oració composta i on una frase depèn d'una altra i no poden funcionar independentment. Exemple, espero que vingui ràpid. Si jo dic espero, que seria la primera frase, no té el sentit complet al qual em vull referir. I si dic la frase que vingui ràpid, tampoc és una frase que tingui cap sentit, no? És a dir, espero que vingui ràpid. Que vingui ràpid és una frase que complementa a la primera. Espero, m'està dient què és el que estic esperant. En aquest cas veiem que les frases no poden funcionar independents. L'oració subordinada s'enllaça amb la principal en conjuncions i pronoms relatius. Les subordinades es classifiquen segons el paper que representen en relació a l'oració principal. I per això podem dir que les subordinades es classifiquen en substantives si fan la funció d'un substantiu, adjectives si fan la funció d'un adjectiu o adverbials si fan aquelles funcions que poden fer els adverbis. Anem per parts. Les substantives, en tant que equivalen a un nom o un substantiu, poden realitzar les mateixes funcions sintàctiques pròpies d'un sintagma nominal. És a dir, poden funcionar com a subjecte, atribut, complement directe, complement indirecte, complement preposicional, etc. Anem a veure el subjecte. Una subordinada substantiva fent funció de subjecte seria no m'agrada que cridis. Que cridis, que seria la oració subordinada introduïda per què, en aquesta frase fa funció de subjecte. En quant a l'atribut, la meva intenció és que aprovis. Recordem que l'atribut és un tipus de complement verbal relacionat amb els verbs copulatius. El verb és, estar, semblar. La meva intenció és que aprovis. Quan veiem el verb copulatiu és, allò que li segueix és l'atribut. En aquest cas, una oració subordinada. Complement directe, vull que m'estimis, vull això, vull un cotxe, vull que m'estimis. Recordeu, quan li fem al verb la pregunta què, ens respon el complement directe. Què és el que vull? Que m'estimis. Doncs que m'estimis serà el complement directe. Com veiem, també una frase subordinada substantiva. El complement indirecte, compra pomes, als qui les porta de Girona. Compra pomes, complement directe, a qui li compra les pomes, complement indirecte, li compra als qui les porta de Girona. Els qui les porta de Girona és una subordinada substantiva fent funció de complement indirecte. Complement preposicional o també complement de règim verbal. Recordem que el complement preposicional o de règim verbal sempre s'introdueix per una de les preposicions següents, a, de, en, amb o per, i també que davant de la conjunció que les preposicions a, de, en i amb cauen. Exemples. S'han acostumat a estudiar molt poc. En blau veiem els dos verbs que ens indiquen les dues frases. La segona frase veiem que és una subordinada perquè depèn de la primera i la complementa per donar-li tot el sentit. Estan unides per la preposició a, per la qual cosa és una subordinada substantiva fent funció de complement preposicional.
Exactament igual passa amb els altres exemples. Acostumeu-lo que prengui vitamines, els dos verbs, les dues frases, acostumeu-lo per un costat i que ell prengui vitamines. L'altra frase, unides per la preposició a, seria acostumeu-lo a que prengui vitamines, però, com hem vist abans, d'abans de la conjunció que, la preposició a cau. Això no vol dir que no hi sigui present. No et descuidis d'avisar-me, al mateix cas, introduït per la preposició de, és a dir, una oració composta, subordinada, substantiva, fent funció de complement preposicional. Les oracions compostes, subordinades, substantives, també poden fer la resta de funcions d'un nom, com ara el complement del nom. Tenia la idea que s'equivocava, ens està dient que s'equivocava, quin tipus d'idea era la que tenia. Complement de l'adjectiu, estic contenta que hagis guanyat, contenta aquí és un adjectiu, i que hagis guanyat ens està dient de quina manera està contenta. Complement agent, recordem que el complement agent és el complement del verb que està en forma passiva. La llei va ser aprovada pels qui la van votar. La llei seria el subjecte, va ser aprovada. Com veiem, aquí el subjecte no fa una acció, sinó que rep, sinó que pateix una acció. Per tant, això és una forma passiva i el complement que té el verb en forma passiva és el complement agent. Havíem vist a la classificació de les subordinades que un altre tipus eren les adjectives. L'oració subordinada adjectiva fa la funció de complement del nom. Està encapçalada per un pronom relatiu que es refereix al nom al qual acompanya, anomenat antecedent. Aquest pronom realitza la doble funció d'unir l'oració subordinada a la principal i de fer una funció sintàctica determinada dins de la subordinada. Veiem que les adjectives també es classifiquen en dos tipus, les especificatives i les explicatives. Les especificatives limiten el significat de l'antecedent. Exemple, els nens que corrien van fugir. Bé, aquí que corrien, que seria la subordinada adjectiva, ens estan dient quins nens eren els que van fugir. És a dir, que ens està limitant el significat de l'antecedent, que serien els nens. Que, en aquest cas, el relatiu que, fa la funció d'unir que corrien a la frase els nens van fugir i també fa la funció, en aquest cas, de subjecte, els nens corrien. Els nens que corrien van fugir, és a dir, aquí ens referim només a uns nens, els particulars, als que corrien. Les explicatives afegeixen una qualitat no essencial a l'antecedent i va sempre entre comes. Exemple, els nens que corrien van fugir. És a dir, aquí no ens estem referint que els que van fugir eren només els nens que corrien, sinó que aquí ens referim a tots els nens i simplement estem explicant que aquests nens que van fugir corrien. Un altre tipus de subordinades és l'adverbial. Les subordinades adverbials són oracions que fan la mateixa funció que un adverbi, és a dir, un complement circumstancial. I com un adverbi poden fer funcions de complement circumstancial, de temps, de mode, de condició, de causa, de finalitat o de lloc. Anem a veure un exemple de cada. Adverbials en funció de complement circumstancial de temps, els nexes que fan servir abans que, quan, mentre, després que, des que, on. Exemple, van cantar quan va arribar el director. El nexe en color vermell, quan, i els dos verbs en color blau. Arribaràs després que caminis una estona. I aniré després que em convidi. Adverbials de moda o de manera fan servir els nexes com si, exemple, riu com canta. De quina manera riu? Doncs com canta, així ens riu. Complement circumstancial de manera. De condició, les condicionals, ho diu el seu nom,
expressen, posen una condició. El nexe per excel·lència és sí, però també en cas que, per exemple, si m'estimes seràs la meva reina. La condició és que m'estimis. Si no es dona aquesta circumstància, no seràs la meva reina. Si m'estimes seràs la meva reina. Causa. Les adverbials causals indiquen la causa de l'acció. Els nexes són per què, ja que, com que, i com a exemple, canto perquè estic content, perquè el nexe, novament, en color vermell, els dos verbs de les dues oracions de color blau. I, com veiem, dona una explicació, ens diu quina és la causa, per què estem cantant. Per això es diuen causals. Canto i la causa de que canti és que estic content. Les subordinades de finalitat indiquen un objectiu, és a dir, una finalitat. Els nexes serien per què, a fi què, per tal què. Exemple, treballarem per tal que guanyem. És a dir, treballarem i l'objectiu serà que guanyem. La finalitat de treballar serà guanyar. I de lloc, les adverbials locatives o de lloc indica la localització del fet i el nexe és on. I com a exemple, anirem on ens vulguin. Anirem i vulguin serien els verbs, on seria el nexe de les dues frases i on anirem, si li fem la pregunta al verb de on, ens contestarà el complement circumstancial de lloc. I amb això acabem. Espero que hagi sigut una lliçó d'utilitat per tots vosaltres. Ens veiem a la propera. Vagi bé, adeu.